I abans que comenci l'estiu, l'Ajuntament ha intensificat la desinsectació d'escarabats. Prop d'un miler de clavegrams hi han estat intervinguts. Ara es demana als veïns la seva col·laboració per detectar nous focus de paneroles. Aquesta senyal indica que la claveguera ha estat tractada amb Inesfly, una pintura insecticida que evita la reproducció d'escarbats i altres insectes que sovint envaeixen l'espai públic de les ciutats durant l'estiu. S'estan fent més de 750 intervencions amb una pintura Inesfly, que és un repel·lent per paneroles que té aproximadament una durada de 3-4 mesos, que aguantarà tot l'estiu, i després s'estan duent a terme al voltant de 1.000-1.100 actuacions amb d'altres tipus de clavegueram, amb un altre producte, per tal d'evitar tots els tipus d'infecció per paneroles. Mantenir netes les comunitats de veïns, controlar les humitats i reparar les esquerdes de l'interior de la llar són algunes de les recomanacions que dona el Servei de Salut per evitar les infestacions a les propietats privades. Hem penjat a totes les comunitats de veïns uns cartells amb recomanacions per la llar, per evitar les infestacions a la llar, que poden trobar-les també al web de l'Ajuntament, i a més tots els telèfons de contacte per demanar la col·laboració ciutadana per tal de localitzar aquells focus que se'ns puguin escapar. L'aplicació del gel insecticida en zones d'alt risc es repetirà durant els mesos de juliol i setembre per garantir l'erradicació definitiva de les plagues.